Visca els tres reis de l'Orient, que porten coses a tota la gent. Estem la gent que estigui, quan més anys millor. Valorar petites coses, afrontar totes les pors. Visca els tres reis de l'Orient, que porten coses a tota la gent. No volia posar coses materials, però si ens toca la loteria seria genial. Visca els tres reis de l'Orient, que porten coses a tota la gent. Què és el que M'ha tocat el rei. Soc la reina.